ya me tienen modo retratado. Hem de ser conscients que estem dins del cementiri i que hem d'establir una relació pues, de respecte i de diàleg. Llavors el projecte va néixer dialogant amb aquest jugador. I convertint-ho, deixant les juntes, el carinyo que ha posat tothom, és el que fa que això... Perquè això ha costat 300.000 euros de contracte, tot plegat. I hem dissenyat... Ja veureu, tot està dissenyat amb molt pocs medis i amb molta... molt carinyo. Entre el que és l'estructura i l'entrada, estem veient la muntanya de Montserrat. Clar. Està emmarcant el nostre territori, és una cosa molt important. La referència. Estan aquí molts estímuls. Quan nosaltres estem preparats a fer una introducció, i hem dit que si tenies la porta, però no m'entregueu això. Llavors... Aquest és... Aquí passem... Aquí es veu el motiu de... I la vida que continua a passar de que la mort se'n va a i és tot, és tot el que hi ha. Aquí a hi ha gran proximitat i això és pràcticament impossible. Ara bé, que si ens cremarà, seran permisos a l'aigua, no, no, si no en tenen pros, ni hi ha metalls pesats, però això són dioxines que vas entrar. Clar, hi ha una normativa que ho permet, però nosaltres no ho farem. O sigui, demanem molt bon dia a tothom, a honorable conseller de Cultura, il·lustríssim alcalde d'Igualada, alcaldes, alcaldesses, tinentes d'alcalde, regidores, regidors, diputada al Parlament, delegada territorial, senyores i senyors, i especialment saludar doncs, als responsables del servei, que ens han guiat i, evidentment, doncs, a l'arquitecte que doncs, ha fet possible aquest equipament. En primer lloc, el meu primer missatge és de felicitació. Felicitació a un ajuntament que fa bé la seva feina. I què vol dir que fa bé la seva feina? Doncs que precisament la competència de cementiri municipal és una competència estrictament local. Per tant, els alcaldes i alcaldesses tenim aquesta competència encarregada per possibilitar que l'acabament de la vida de les persones sigui un acabament amb dignitat. I això, des d'Igualada, s'ha entès i s'ha entès molt bé. En segon lloc, vull dir que precisament perquè sigui possible aquest servei, que és un servei públic, calen doncs, orientar les polítiques cap a la ciutadania en relació al cicle de vida de les persones. I crec que això relliga molt bé amb l'explicació que ens feia l'arquitecte en relació al cicle de vida. Els alcaldes, alcaldesses, i posem doncs, en aquest cas, per exemple, l'alcalde d'Igualada, procurem, a través dels nostres equips, proveir aquelles polítiques que han d'atendre el cicle de vida de les persones. Per tant, des de la infància fins a la vellesa digna i, evidentment, també amb una mort digna. I això ho fem a través de molts de serveis, però ho fem també amb equipaments complexes com el que avui doncs, estem visitant i estem, per tant, donant a conèixer.